Estem aquí a Vall de Núria presentant amb Helly Hansen una gran novetat d'aquest estiu 2024. Es tracta de la Fastpack Jacket de la línia Verglass Fastpack Jacket 2.5. El 2.5 vol dir que està configurada per aquesta capeta molt fina interior, l'exterior i entremig la membrana, que permet molt la transpirabilitat, ideal per córrer per la muntanya, no? De temperatures a partir de 15 graus. Per rentar-la és donar-li a la volta a temperatura de 30 graus, no secadora, sense suavitzant, i amb això podem conservar aquesta jaqueta. La vida útil pot arribar fins als 10 anys. Una de les grans novetats de Helly Hansen per aquest estiu és la Helly Hansen Active Solen, que és un base layer, una samarreta tècnica configurada amb fibres LIFA. La fibra LIFA són unes fibres hidròfobes que el que fa és sobretot extraure l'excés de calor i de suor per mantenir el cos sec, que és la clau per mantenir-lo a temperatura de confort. Aquesta samarreta el que té és que entre les fibres LIFA hi han posat unes partícules de cafè. Això per què? Això és perquè les partícules de cafè el que fan és que tinguin una protecció UPF més 50 de la samarreta, per tant ens protegeixen dels raigs ultraviolats, i després també perquè retarden l'aparició dels mals olors. I això vol dir que aquestes partícules de cafè aguanten molt millor la frescor de la prenda, doncs per exemple la podem utilitzar per anar a córrer o per anar a fer una caminata, no només d'un dia, sinó que resistirà 1, 2 i fins i tot 3 dies sense que apareguin els olors. Novetat del 2024 d'aquest estiu, Helly Hansen Active Solen Base Layer per anar a córrer a la muntanya.